El Webbook Richmond evoluciona. La qualitat dels continguts es manté, però ara incorpora les millores i necessitats proposades pels professors a l'aula i pels equips experts en continguts i tecnologia. Utilitzant un entorn virtual d'aprenentatge o plataforma educativa, les possibilitats de seguiment i avaluació de la classe augmenten. Però gràcies a Webbook Richmond, aquesta tasca es realitza de manera senzilla i amigable. A la plataforma Moodle Santillana Virtus s'hi incorporen activitats de reforç del que s'ha après i noves activitats interactives d'avaluació. En tots dos casos, el professorat podrà seleccionar les activitats que vol que facin els seus alumnes. D'altra banda, es posarà a la disposició del docent un ampli llistat d'activitats en Word perquè pugui imprimir-les i utilitzar-les com a material d'aula. S'incorporen una sèrie de millores en el seguiment. El nou informe permet una visió global del rendiment de la classe, al mateix temps que permet consultar de manera senzilla les dades del progrés de cada alumne de manera individual. En definitiva, el nou informe pretén facilitar al professorat la possibilitat d'explotar totes les dades del seguiment que es fan amb Moodle Santillana Virtus del Webbook de Richmond. Webbook Richmond evoluciona i ara ofereix 5. Activitats de reforç. 6. Noves activitats d'avaluació. 7. Bateria d'activitats per imprimir. 8. Informes de seguiment més senzills i complets.